Que són quarts de 10, no? Aquesta casa és xulíssima, la que tens darrere. Què, anem a la bici? Passa, passa. Hola. Com es banya? Sí. No, d'estar gelada l'aigua, no? No sé. Fas pel·lícula? No sé si em caurà la motxilla. Cap allà. Aquí? Sí. Va, passa, tira, anda. Marxa, ja no la sé posar. Una cosa, ves.
Què esperes aquí, Joan? Pues els bunyols i el vi ranci. Sí, home. Can Ferriol. Ferriol es diu això? Ara et fotràs un bunyol? Sí. Collons. Un bunyol. Que no has dinat? No faré un bunyol, me'ls menjaré. Que no has dinat? Molt poc. Sóc com el Valentí. Mira que et cuides malament, eh? Sí. No, no ha plogut, eh? Són quatre gotes. Com plogui? A més, tindries que filmar plovent, que no ho has fet mai. Plovent no ho has filmat mai. Apa! Li envio una foto a la Maite. Mejor impossible, eh? Això és un paradís, tio. És que ja no demano res més. Mira les fotos, ja les tinc. Demasià pel body. Això no sé fer, ho estic intentant. Ah, ara ja està. Feia un reenviar. Vale. T'han picat? Sí? Està bona. Thank you.
aquesta és agradable. Què, anem a dinar? És d'hora. Són 2:45, eh? Vols dir? Què fas? Fa olor. Fa bona olor? Vols un cafè? Sí, amb els bunyols. Què, t'ha agradat el dinar al costat del mar? De conya. Quina cala més xula, eh? Ja tens un parell de cafès? Descafeinat, no?, de màquina? Saps que no porto el monedero? Cercar el mercadillo no valia una merda, si no... Sí, per què? No tenia diners. Pots anar, però... Està... Vim la... Què seria la merda aquesta? Està amb la... Sí que ho és. Això és el Feliu de Guíxols. Independentista a la platja. Visca Convergència. Bravo. He tornat perquè he pensat que volies marxar. Eh? He tornat perquè he pensat que volies marxar. No, jo estic bé. Cap aquí, que us estic filmant. Adéu! Arribem a la platja a poc, eh? A l'esquerra, cuidado dels cotxes. Cuidado dels cotxes. Passem. Vinga, cap allà. Vulguis. Thank you.
Thank you.